altres anys, per tant, més o menys coneixeu la metodologia. Sí que és veritat que ha anat canviant potser algunes cosetes, perquè és cert que, home, intentem anar adaptant també el projecte perquè cada vegada sigui més útil, no? El que intentem és que al final no quedi amb un paper dintre d'un calaix, sinó que realment, encara que sigui poc, no? però que intervingui en alguna cosa, no? Vull dir que tingui algun impacte. Val? Aleshores, és una mica el que comentava l'Enric. Ara estem en un marc d'un concurs pel qual, ja sabeu, com a tècnics municipals hem hagut de fer uns plecs de condicions i, per tant, és cert que el projecte està una mica com més marcat, més definit. Val? Per tant, sí que ens podem adaptar una mica a les realitats dels diferents ajuntaments, però és veritat que no podem fer com això que deia l'Enric, no? Vull dir, un trajo a mida per cadascun de vosaltres, sinó que seguir aquesta metodologia més general. Aleshores, una mica la presentació del suport. És un projecte que es basa o que se centra, diguéssim, en 3 pilars. D'una banda, l'acompanyament. Com ja ha comentat l'Enric, el projecte compta amb una persona que us acompanyarà al llarg de tot el projecte. Serà la persona qui es posarà en contacte amb vosaltres i amb els equipaments, serà qui vindrà a fer les visites, activitats, qui concertarà totes les convocatòries de reunions al llarg de tot el projecte, que, com ja sabeu, s'inicia ara al setembre de 2022 i finalitzarà al juny 2023, com un curs escolar. El coneixement, no? Què intentem amb aquest projecte? Assolir un coneixement, sobretot que els responsables i usuaris dels equipaments tinguin un coneixement del comportament energètic del centre i s'identifiquin pèrdues, males gestions i s'incorporin hàbits d'eficiència energètica. I, per últim, la sensibilització. Estem parlant que és un projecte d'educació ambiental per la transició energètica i, per tant, la sensibilització, la informació, la comunicació d'aquest projecte és una pota tan important com pot ser l'anàlisi, diguéssim, dels consums. Hem de procurar que tot aquest coneixement que anem adquirint no quedi només en el propi equipament o en el propi gestor de l'equipament, que evidentment l'ha de tenir perquè al final és qui obre, tanca més a l'equipament, però hem d'intentar involucrar usuaris i fins i tot més enllà. En aquest sentit, el projecte sí que preveu 2 activitats que l'objectiu és això, traslladar els coneixements apresos tant als responsables dels ens locals com a usuaris de l'edifici i fins i tot més enllà a la ciutadania. Ara veureu una mica les activitats, això, el pas a pas del projecte, una mica com s'estructurarà. Això sí que sobretot els interessa molt també als gestors dels equipaments perquè sàpiguen una mica quan rebran aquestes persones que han de venir i quan es començaran a posar en contacte amb ells. Bé, ja veieu que aquí anem tard, ja no anem al juny. En principi, la idea és fer aquesta reunió abans de l'estiu. L'any que ve segurament arribarem a temps. Aquest any, amb tota la licitació, adjudicació del contracte i de més, hem anat una mica més tard, però bé, l'estem fent ara i no passa res. Fem aquesta reunió de presentació del projecte, aquesta reunió virtual on us presentem una mica què és el projecte i quines seran una mica el calendari i les activitats que farem. Després, ara, aquests propers 3 mesos, setembre ja se'ns ha anat una mica, però setembre, octubre, novembre, d'acord? L'empresa farà una mica el recull de totes les dades i començarà a elaborar el que és aquest informe de consums. Amb aquest informe analitzarem possibles consums injustificats, temes de potència, tot el que són temes una mica de facturació per veure si cal fer algun canvi, no, com estem. Llavors, per la realització d'aquest informe, l'empresa utilitzarà les dades tant dels sistemes d'informació energètica que tingueu, el GemWeb, el que tingueu, com les dades de la distribuïdora. Si és que ho hem de fer per e-distribució o, jo què sé, ja teniu equipaments monitoritzats i teniu corbes de consums, tot això que, de fet, ja sabeu que us hem demanat i que alguns de vosaltres ja ens heu passat i nosaltres ja hem traslladat a les empreses perquè puguin començar a fer la recerca de totes aquestes dades. Llavors,
De cara al mes de novembre farem el que és la visita energètica del centre. Aquí sí que hi ha les empreses, l'Estela, l'Oriol, es desplaçaran en els equipaments i es farà el que és la visita energètica acompanyats de la persona responsable de l'equipament. Té una durada més o menys d'una hora i es visita el típic de visita energètica, una mica el quadre d'enllumenat, veure si realment estan identificades les fases d'il·luminació, poder recollir informació de com es gestiona la il·luminació, quins horaris, encesa, apagada, una mica com es funciona. Després també s'identificaran aquells interruptors manuals que ja no gestiona directament el conserge, sinó que obren, tanquen els usuaris propis de l'equipament, i s'enganxaran alguns cartells recordatoris sobre la importància de tancar els llums, potser ja n'hi ha en alguns, potser no, haurem d'identificar-ho, i visitarem també la sala de clima. I això, sí que aprofitarem aquesta visita per enganxar alguns cartells també informatius que en aquest equipament aquest any s'està participant en el projecte del Pas a l'Energia i cridant una mica a que tothom s'involucri en certa manera. Ja després del Nadal, entre el gener i el febrer, el que farem serà la reunió de trasllat de l'informe de consums. Ara ja tenim tota la informació, l'empresa ja ha vist què es pot fer, quines mesures es poden prendre. A més, tenim tota la informació extreta de la visita energètica, del recorregut energètic, i per tant es farà altra vegada una visita a cadascun dels equipaments per presentar tota la informació que s'ha recollit. Es farà aquesta reunió tant amb responsables dels ens locals com, evidentment, amb els gestors dels equipaments, i rebreu una presentació que inclourà tota aquesta informació sobre els consums. Es farà una lectura d'aquests consums i una comparació amb altres equipaments. I es presentaran les primeres accions de millora que s'han detectat i es proposarà la millor manera de dur-les a terme. Ja serà una mica com quin és el nostre pla d'acció, vull dir, quines són les mesures que comencem a implementar a partir de ja. I, evidentment, són propostes que vindran de part de l'empresa, però que, evidentment, poden recollir i, de fet, han de recollir totes aquelles propostes de part de l'equipament o de part de l'Ajuntament. Després, de febrer a maig, ja és una mica aquest període d'implementació d'aquestes mesures. Al llarg d'aquests mesos, en principi, no rebreu una visita de l'empresa. El que sí que es rebran tant vosaltres... S'ha penjat, no? Sí, no sé. Vale, no sabia si era jo. No, veig que és ella. Ai. Sí, no, és la Sílvia. No sé, ara s'ha penjat, A més, ella té el comandament del forma wiki per avançar. I això, el teletreball, que divertit que és. Puc aprofitar per fer una consulta, que igual me la podeu resoldre? La Sílvia estava parlant en singular d'un equipament o de visita d'un equipament, però crec que no només Castellbisbal, hem demanat més d'un equipament. Sí, és el mateix per cada equipament, sí, evidentment. I llavors la visita és una hora per equipament o és una hora en total? No, és clar, perquè si demanes molts equipaments serien 2 minuts. Vale. No, és per cada equipament s'aplica tot el projecte, diguéssim. L'únic que, clar, portar-los en paquet cada ajuntament, que en teniu més d'un, doncs, el treball el podeu fer de determinades maneres, no? Aquí ja us dic, jo crec que, igual que l'altre dia hem estat parlant amb les escoles, amb el projecte 50-50, en el sentit de nosaltres us oferim un projecte amb unes etapes i uns moments on hi ha un suport i un acompanyament per part nostra, és més cosa vostra el treure el màxim profit entre moments, diguéssim, entre que cada cop que ve l'Oriol o ve l'Estel i us fem les accions, us fem els acompanyaments, doncs en treure'n el profit ja és més cosa vostra i aprofitar-ho. Les escoles, ja els diem, si us encaixa dins el projecte educatiu i com després en aquest cas els alumnes ho expliquen al resta de l'escola o com això ho aprofiteu en altres activitats, doncs aquí el mateix, com això
seguiu fent accions de difusió o de comunicació o com ho aprofiteu amb accions que teniu previstes d'intervenció en aquests equipaments, de millora en alguna infraestructura o alguna instal·lació. Vull dir que això, vosaltres també sou més coneixedors i, per tant, no tant perquè nosaltres estigui dins d'aquesta part, algun suport fora d'això també us podríem donar. Escolta, doncs porta'm una activitat de tal, que així ho explicarem als no sé qui, no? Però que no us quedeu només amb aquestes etapes que us oferim i que us acompanyem, sinó que dic, bueno, doncs aprofitem i farem el que considereu, no? Per exemple, aquí el projecte aquest neix de l'esperit una mica, i això crec que el David Cornellà algun cop han fet alguna cosa en aquest sentit, no? Almenys el que tinc ara més present. El projecte neix com el 50, no? El 50-50, la idea era repartir els beneficis dels estalvis assolits entre l'Ajuntament, 50%, i el centre educatiu, no? Amb el pas a l'energia això era més complicat, però la idea de pas a l'energia és que passaves els estalvis cap a unes polítiques determinades i que en alguns ajuntaments ho aplicau, per exemple, en temes de pobresa energètica, no? Que hauria de ser un ganxo de dir, va, tots intentem fer un esforç, estalviar, perquè això beneficia no sé què. Hola, Sílvia. Hola, perdoneu, me n'he anat, no? S'ha penjat, sí. Sí, perdoneu, no sé, m'ha fallat la connexió, jo què sé. Recuperem. Estava fent, la Viviana preguntava si s'aplicava aquesta hora de suport o aquest suport ha repartit de tots els equipaments o cada equipament té el seu suport? No, cada equipament té el seu suport. Tot això és per cadascun dels equipaments, eh? Si en teniu 5, per cadascun dels 5 que teniu en l'Ajuntament. Vale, doncs perdoneu. A veure, que torno a compartir, que ja no sé on m'havia quedat. El newsletter del febrer, em sembla. A veure. Sí, bueno, això m'ha quedat obert. A veure, on està això? És que se m'ha parat tot aquí. Vale. Vale. Vinga, reprenem. Això, bueno, el de la newsletter, una mica com per fer aquest acompanyament i dir, bueno, que els gestors també aprenguin a fer la lectura o a fer la interpretació de quines són les seves corbes de consum, veure que tot està funcionant dintre dels paràmetres de la normalitat i bueno, doncs també una mica amb idees o accions que puguin ajudar a mantenir una mica la motivació fins al final del projecte, perquè és veritat que a vegades va decaient una mica i bé, es tracta al final durant aquests mesos que realment s'implementen les accions i que es fan aquestes lectures, mantenir-nos motivats i que així se sostengui al llarg del temps, inclús quan s'hagi acabat el projecte. Després, de març a juny, sí que farem una darrera visita presencial per part de l'empresa, una mica per fer el seguiment, donar el suport necessari perquè les propostes que van sorgir i que s'han anat implementant estiguin podent fer bé, per assegurar això, que els gestors tenen accés, que poden comprendre les dades de les corbes de consum dels seus equipaments, que fan una mica aquest exercici de veure una mica com aquests gestors energètics també del centre, i això, per solventar incidències o dubtes que puguin sortir al final en el dia a dia de l'equipament. I al juny, ja està, al juny tanquem el projecte, convoquem una darrera reunió de clausura i lliurem l'informe final als ens locals amb tot el que ha sigut el desenvolupament del projecte. Per tant, bé, ja us ho passarem, aquest calendari. I llavors, bé, què implica? Ja ho sabeu, una mica el que implica, però bé, ho deixem aquí com per escrit. Per part dels ajuntaments implica això, el lliurament de les dades de contacte dels equipaments. Necessitem això, un nom, un correu electrònic, un telèfon, per poder contactar amb la persona. Les dades necessàries per l'elaboració dels informes de consums, que ja ens ho heu passat, això, les contrasenyes d'accés pel CIE, pel GenWeb, per e-distribució, o si teniu alguna altra plataforma de lectura, diguéssim, de les corbes horàries dels vostres equipaments. Un compromís de reinvertir els estalvis assolits en mesures d'eficiència energètica dins del propi ajuntament, dins del propi equipament, perdoneu. Aquí o reinvertir els estalvis, bé, una mica al final, això cada ajuntament també decideix. Alguns de vosaltres potser recordareu que el Pas a l'Energia al principi va néixer com amb la idea que la reinversió de Pas a l'Energia era com perquè reinverties els estalvis assolits en projectes de pobresa energètica o
Vull dir, es ficàvem en contacte amb serveis socials i els reinvertíem en famílies que estaven patint pobresa energètica. Vull dir, al final, aquest traspàs també a vegades és complicat i al final també és preferible que els estalvis realment es reinverteixin, que no quedin allà com a la bossa i que al final no es vegi una mica la feina feta. Per tant, vull dir que si voleu reinvertir aquests estalvis en famílies amb pobresa energètica, doncs fantàstic, i si no, si més no, això, fer mesures d'eficiència energètica que facin falta dintre del propi edifici. I després això, fer el suport una mica en les comunicacions i les convocatòries del projecte. I per part dels equipaments, això, que hi hagi una persona realment de referència del projecte i que es comprometi a participar en les activitats del projecte, que també ja heu vist que activitats presencials i com a tal, al final no són tantes, no? Al final també dependrà una mica de la motivació de cadascun, però bé, si més no, intentar que sigui una persona mínimament motivada. I ja està, per part nostra, ja ens coneixeu, us deixem aquí les nostres dades de contacte, som la Míriam i jo la Sílvia, aquí teniu el nostre correu electrònic i un telèfon per si ens voleu trucar. I espereu que deixo de compartir. I bé, ja coneixeu també l'Oriol i l'Estel, que finalment també seran les persones que potser en el dia a dia veureu més al llarg d'aquest projecte. Ja està, per part nostra, si vosaltres teniu algun dubte o... Jo, l'Estel, si voleu presentar-vos. Estel mateix. Hola. Sí, soc l'Estel. No sé... Ara el Ric m'has enganxat una mica així contra peu. Per saludar ja està, si no ja està. Hola. Ens veurem amb en Jordi, que estàs a l'Ella. Sí que és veritat que en Manlleu no ha vingut finalment, Sí, la Dolors està per aquí, està de la Dolors. No té la càmera, però està aquí la Dolors. Doncs això, properament ens posarem en contacte amb vosaltres per començar ja tot el procés. Ens contactareu vosaltres o... Ens contactareu vosaltres o us escrivim nosaltres o com fem? No, si de cas us escrivim, mira, ara quan acabem aquesta reunió, si de cas us passem la presentació i ja posem en còpia l'Estel i l'Oriol i a partir d'aquí, com que ja més o menys ja ens coneixem i ens hem vist les cares, i a partir d'aquí tant l'Estel com l'Oriol es posen en contacte amb vosaltres i ja comencem. Vale, genial, gràcies. Oriol, si vols saludar. Hola a tothom. Encantat de començar. A mi em teniu assignat a Vallirana, Castellbisbal, Calaf, Cornellà i Vilanova del Camí. En el cas de Cornellà i Vilanova del Camí també estem amb 50-50, seré jo mateix, i amb els altres ja començarem, no patiu, tot ho farem. Jo em presento també, que abans no m'he presentat, però crec que ens coneixem. Soc la Míriam Romero, que estic a l'Oficina d'Educació i fins fa molt poquet estava a l'Oficina de Canvi Climàtic. Per tant, amb alguns de vosaltres hem parlat, però des del meu altre barret, que ara he canviat. I després, pel que fa a les dades, contactes i tot això, volia fer un recordatori que, si no m'equivoco, la setmana passada vaig enviar un correu. El correu era, sobretot, per fer aquesta reunió, però vaig aprofitar per enviar-vos un recordatori amb totes les dades necessàries que cal que li feu arribar a les empreses, perquè en el cas del lot 2, que em pertoca més, diguéssim, a mi i a l'Oriol, com a empresa, només tenim les dades d'un dels municipis. Per tant, sí que us demanaria que reviseu aquell correu on teniu la documentació que us demanem, que necessitem, i ara, després d'aquesta reunió, ja serà l'Oriol, l'empresa, que es posarà en contacte amb tot allò que falti, que no tinguem, per poder fer l'informe. Hola, em sentiu? Hola, David. Sí. Nosaltres hem passat dades, o sigui, el contacte o com treuràs allò de TADIS, no de distribució. Ho tenim. Sí, ho tenim i li hem passat a l'empresa. Sí, en el vostre cas, quan he dit un municipi em referia a tu, però volia com posar noms a les coses, no? Perquè no és com... Vull dir que anem tots una mica atabalats i no era com... Però sí, David, ho tenim.
I el que també necessitem, que ho ha recordat ara la Sílvia a la presentació i aprofito per recordar-ho, és el contacte de l'equipament. Tenim el vostre contacte com a tècnics tècniques de l'Ajuntament, però, evidentment, també necessitaríem saber amb qui s'ha de parlar de l'Ajuntament en el moment de poder programar la visita i, doncs, tota la feina que s'ha de fer. I en el cas del lot 2 no tinc anotat cap contacte, Això sí que no tinc cap contacte de cap municipi, de cap equipament, diguéssim. A Vilanova del Camí, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, vaig enviar els contactes, però em falta les dades per entrar a e-distribució. Però els contactes em sembla que els vaig enviar. Crec que hem de revisar, si et perdoneu, tenim alguns correus per revisar del correu del projecte, que potser allà he vist que hi ha alguns missatges sense llegir i ho actualitzarem abans d'enviar-vos el correu. A veure, també és veritat que potser enviem el correu per tothom perquè al final és més fàcil que descartar aquest que m'ha enviat això i aquest, vull dir que els que ja ho heu enviat, doncs no us... Sisplau, no us sentiu al·ludits i si ja ho heu fet, doncs ja ho heu fet, val? No, és que no sé si ho havíeu rebut o no, però si no es pot enviar cap problema, Penso que sí, Cristina, no cal que facis la feina dues vegades, ja ho hem rebut segur, és que he vist que ens falten alguns correus per revisar. També, com que dilluns va ser festa i també vam estar com reunions i de més, doncs bueno, però ho tenim. David, no sé si tu volies dir alguna cosa més o ja estava. Sí, un comentari també per al·lusions, perquè l'Enric m'ha nombrat també. A Cornellà fa temps que fem aquests programes d'Euronet 50-50 sobretot, inclús hem fet amb equipaments i no ens cansarem de fer-lo perquè és que ja pots posar plaques solars i el que vulguis i després ve la de la neteja, deixa el llum encès, fem una reunió amb el PowerPoint i el llum encès i no es veu el PowerPoint. Bé, aquestes barbaritats que seguim fent tots, en general, ja et dic, jo l'altre dia vaig entrar a la meva oficina i tot encès i la persona de neteja s'havia anat a sopar. I això es va repetint molt, o sigui que és molt necessari no només la inversió, sinó l'estalvi, això està claríssim. I després una altra dificultat sempre que n'hi ha és fer el retorn. El retorn està molt bé perquè és un premi al final. Evidentment, si és un equipament municipal, no sé, per exemple, l'edifici principal nosaltres de l'Ajuntament o edificis així, el retorn, doncs, bueno, perd una mica el valor perquè són gent que estan treballant i tampoc el retorn aquest no els hi fa molt, no? En el cas d'una escola, si li pots portar algun material, alguna necessitat o alguns equipaments que els gestionen entitats, doncs aquí sí que hem de fer el possible per fer el retorn, perquè està molt bé premiar-los. Sempre hi ha la dificultat a nivell pressupostari, qui paga això. I llavors sempre hem de tenir molt de la mà espai públic, manteniment, perquè després aquestes coses, des de medi ambient, moltes vegades és complicat que surtin, perquè no tenim material per comprar pilotes o per comprar canastes o comprar material. A vegades sí, però a vegades no. Llavors, bueno, això, i a nivell de pobresa energètica també ho hem fet, en alguns casos, i també està molt bé, perquè són partides que anem alimentant i recursos que anem alimentant per pobresa també. Vale, molt bé, David. Sí, merci, teniu molta experiència, doncs. Ens haureu d'ensenyar moltes coses també, vosaltres a nosaltres. Bueno, intercanvi, sempre és intercanvi. Sí, intercanvi, que sempre enriqueix. Potser podem fer alguna part d'això, del que heu après tots plegats i ens ho expliquem uns als altres, anirà bé també. Interessant. Molt bé, doncs, veus, si no teniu més preguntes, estalviar i passar l'energia. Això, va, comencem i res, estem en contacte, val? Ara us enviarem tota aquesta documentació. Molt bon dia a tothom. Perfecte. Gràcies.